La banda infantil de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília i la de l'Ateneu Musical van celebrar ahir una audició inclosa en les activitats programades per commemorar el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. El concert se celebrà a l'Auditori Municipal de Música i en primer lloc actuaren els músics de la banda de Santa Cecília dirigida pel seu titular Juan José Ortiz, els quals interpretaren temes musicals de diferents estils. Bueno, pràcticament la banda serem sobre un 70, el que passa que al ser dimarts pues, molta gent agusten exàmens, no poden vindre, fallar algun, però bueno, sobre un 65-70. Després, el que ens han basat per fer això, clar, per tomar-nos tocar mitja hora, són obres de 2-3 minuts, com a molt. Entonces, clar, farem un repertori de 9 o 10 obretes xicotetes. Entonces, han ficat un poc de tot, un poc de tipus passo doble, un poc de tipus ball, un poc de tipus clàssic, un poc, passem un poc per tots els estils que han fet. I també hem agarrat pues, tot el que hem tocat fins ara, pues, també han fet un poquet, un pupurri de tot, passat per tots els estils, vamos. Bueno, la veritat és que, clar, és que entren ara i intenten repartir-los a la gent que ja sap, perquè vagin aconsellant-los, de dir, mira, pues això és una redona, dura 4 parts, cuidao, perquè, clar, ells si ho toquen a sols ho toquen perfecte, no n'hi ha problema. El problema és seguir-me a mi quan toquem tots junts. Entonces, sempre intento repartir gent que sap en gent que acaba d'entrar ara. I també fiquem obres perquè no s'avorrisquen els que saben i no vinguen, pues entonces fiquem una de cal i una d'arena, una més facileta perquè ajuden els xicotets i una un poc més facileta perquè els que més saben, pues clar, que no estiguen fent de papàs, sinó que siga tot un compendio. I lo important és que vinguen, se distraguen, se ho passen bé i de passo que deprenguen. En acabar, pujaren a l'escenari els músics més joves de l'Ateneu Musical. El seu director, Benjamín Moncho, va elegir un repertori variat on va incloure temes com ara Toreador de Bizet. Bueno, hem preparat 6 obretes curtetes del nivell d'ell. El més conegut pot ser que siga la marxa de Toreador de l'òpera Carmen de Bizet. Tot l'altre són obres més modernetes i sempre buscant el nivell de xiquets gestors, que són tots de grau elemental. Bé, la dificultat és quan comencen en els de primer i segon curs són els que més es costa llegir, però poquet a poquet van agarrant-se i ja veureu el resultat. Fent una comparació en el futbol, això seria la cantera de l'equip. Entonces, la banda infantil és la cantera del futur de l'Ateneo. Una vegada més, els músics més joves de les dues bandes han demostrat tindre un gran nivell, ja que malgrat el poc de temps que porten, alguns tocants els seus instruments es van fer sonar d'allò més bé.